miquetes de l'escola, us expliquem una miqueta la festa d'avui. Aquesta setmana és la Setmana Europea de les Llengües i avui és el Dia Europeu de les Llengües. Per això anem a fer ara, com diuen els escriptors, un petit tast de les llengües que tenim a la nostra escola. D'acord? A veure si endevineu amb tots els idiomes que anem a parlar. El que ho endevineu, premi tindrà. Primer anem a començar amb els xicotes de l'escola, amb els més guapos i guapes. Estem un poc nerviosos perquè és el primer acte, però no passa res. Vinga, va. Primer Guillem mos dirà... Buenos días. Buenos días. Buenos días. Bon dia. Ara sí que és de 4 anys. Bon dia, soc Xavi Paul. Ja estem en la tardor. Fa calor, però estem en la tardor, Bon dia. Estem en el mes de setembre. Ara ja comencem amb majors en primària. Yasmin. Allò ho vas dir que tu te la digues ja fer. Ha parlat molt bé, Jo no sé si ho heu entès, però ha parlat molt bé. Jo que sabes dir si t'han vist. Arroquino, ara. Avui és... el Dia Europeu de les Llengües. Voy a decidir que se nombre. Hoy es el 16 de septiembre. Antonia. Es el Día Europeo de las Llengües. S'olvida. Hola a tots. Hello, good morning. How many languages do you know? Parle entre Ay, gracias. Ay, joder. Qué mal está pasando. Porque uno no sabía que era. ¿Cuántos tiempos diferentes pasan a la nuestra escuela? Usa guztiak ikasketak egiten dugunak darizkue. ¿Sabías cuántas lenguas diferentes se hablan en nuestra escuela?
حال اللغة كنهضرو En la escuela se hablan de idiomas diferentes. A la nostra escola es parlen 9 llengües diferents. In our school we speak 10 different languages. Si vos tenés recuerdo. La mayoría de las lenguas se parlen en Asia y en África. La mayoría de las lenguas se hablan en Asia y en África. La mayoría de la literatura es volvés en Asia y en África. La mayoría de Valencià. Almenys també la població mundial és bilingüe o plurilingüe. És a dir, parlen 2 o més llengües. Això facilita l'aprenentatge d'altres llengües. Jo ho vaig a dir en francès. Au moins la moitié de la population mondiale est bilingue ou plurilingue, c'est-à-dire parlant 2 ou plus une langue. Ça facilite l'apprentissage d'autres langues. Jo ho vaig a dir en marroquí. يتناقلون كالبرج اللغة الأكثر ويقولون كالبرج اللغة الشيء هذا. Jo ho vaig a dir en ucranià. Szczerze zatem європейських мов. Це день, який націлений заохотити вивчити мови всієї Європи. Jo ho vaig a dir en marroquí. Día Mundial Europa النهار الأوروبي للغة سيتم فيها كل عام من 2001 مع 26 فصل. من أجل معرفة بين اللغات واختلاف ثقافات في أوروبا. Nos hablamos el ucraniano. Захопити людей, щоб вивчали мови протягом життя. Як навчання в центрах, так і поза ними. Se llama la clase.